Amics, amigues del Torredembarra Actualitat, avui hem vingut aquí a la sala Plens de Torredembarra, escenari de moments memorables de la història recent torrenca, per parlar l'últim que ens queda de regidors de l'oposició de Torredembarra, portaveus de cada grup, que és el regidor de la CUP, Antoni Sacristán. Què tal, com estàs? Molt bé, gràcies. Molt bé. Mira, vols que comencem amb allò directes? D'acord, va. Millor amb Eduard Rovira o amb Valé Pino? Eduard Rovira... És que hem vist en alguns plens alguna enganxada amb el que és el nou alcalde de Torredembarra. Hi ha una manca de química. Què està passant? L'actitud no és la mateixa que Eduard Rovira? Bé, jo no vull faltar respecte ni molt menys a ningú, però hi ha actituds del senyor Valé Pino que recorden governs anteriors d'aquí a Torredembarra. L'Eduard és una persona amb la que es pot parlar molt més fàcilment. Personalment, a mi em cau molt bé l'Eduard, però això a nivell personal no té res a veure. Però sí que és cert que el Valé Pino té actituds que condicionen molt el debat polític aquí a Torredembarra i et fan sentir a vegades inclús malament perquè et talla quan no t'ha de tallar, no et deixa estructurar bé el teu discurs. Però bé, igual ens hem acostumat massa malament amb l'Eduard, que l'Eduard sí que era una persona molt permissiva en certes coses, que això també s'ha de contemplar, no? Que deixava esplaiar-te molt més amb els debats, etc. I el Valé Pino és més texant, que en part també està bé, no?, per dinamitzar més els debats i tal, però crec que hi ha formes que no s'han de permetre en una sala de plens. Molt bé, tornant als dies posteriors a les últimes eleccions municipals, jo que vam parlar, me'n recordo un dia, tenia la sensació que hi podia haver un govern, diríem, entre cometes, independentista de Torredembarra, entre Esquerra, Junts i la CUP, i de cop ens trobem amb aquest pacte tripartit també, però que incloïa Esquerra, PSC i Junts. No sé, aquella negociació us va agafar de sorpresa, aquell pacte, com va anar? Bé, crec que nosaltres vam ser sincers i transparents des del principi de tot plegat i vam dir que aquesta vegada estàvem disposades a parlar sense límits. I crec que és una cosa que s'ha de reconèixer que la CUP sempre es titlla d'aquell partit que està sempre a l'oposició, que li agrada molt estar a l'oposició, no? Doncs crec que també s'ha de reconèixer, crec que alguns actors ja han reconegut ja que aquesta vegada sí que la CUP va voler fer un pas i inclús potser assumir responsabilitats del govern, no? El tema va ser que no anava tant en si de si hi havia majories o no hi havia majories, sinó era més dins del dogma de l'estabilitat. Inclús algunes persones d'Esquerra Republicana van dir que no pactarem amb la CUP perquè volem un govern estable. Volguem dir de forma indirecta que pactar amb la CUP no hi hauria estabilitat, cosa que és una cosa falsa perquè allà on governem generem estabilitat, com són diferents ajuntaments que no només governem, sinó que alguns inclús hem revalidat alcaldies. Llavors, bé, crec que aquí va haver una falta de transparència i una falta de sinceritat per part de molts actors i Esquerra va preferir lo fàcil, anar amb el PSC, que implica seguir el modus operandi de sempre, fer poquetes coses i que no canvi res, perquè sabia Esquerra Republicana des del bon principi que el fet de pactar amb la CUP voldria dir generar canvis molt més ràpid que no pas com el que s'està fent amb el PSC. Perquè si fem una cronologia des del 2015 fins ara al 2024, tot allò que la CUP ha anat proposant des del 2015 fins ara, vulguis o no, tot s'ha anat aplicant, més o menys. Quins exemples tindríem? Per exemple, el tema dels pisos turístics en parlem des de fa moltíssim de temps. Al principi era una cosa intocable, no sé quantos, i ara estem començant ja a fer una ordenança per regular-ho. El tema de la gestió pública dels serveis públics, de les remunicipalitzacions, era una cosa que el 2015 ens tractaven de bojos. Per què proposeu vosaltres recuperar la brossa, l'aigua o la neteja viària? Eren coses impossibles allà. I ara ens estem plantejant de forma molt sèria recuperar la gestió pública de la neteja viària. Són coses que, si no fos per l'input extern de la CUP, no s'estarien parlant i ni molt menys s'estarien aplicant. Què passa? Que el fet que la CUP estigui a l'oposició fa que els canvis es dilatin molt més amb el temps i es tardi molt més. Si la CUP estigués dins del govern, segurament aquests canvis serien molt més ràpids i crec que és una cosa que Esquerra va valorar, que no convenia fer canvis estructurals molt ràpidament. És respectable, però és el que va passar. El tema de l'habitatge és un dels problemes principals de Torredembarra actualment.
Parles amb la gent, algú que vol llogar tot l'any a Torredembarra costa molt, i en canvi un que té un pis per llogar pot triar molt fàcilment quin llogater vol, perquè té un ampli ventall de candidats. Què es podia fer a Torredembarra per intentar solucionar aquest tema? També es parla molt d'intentar superar aquesta xifra dels 20.000 habitants, però clar, si no hi ha habitatge assequible, és molt difícil arribar-hi. Clar, estem parlant que hi ha molta gent a Torredembarra que ha de marxar precisament per això, perquè no té l'accés garantit a l'habitatge, i clar, i a la vegada estem parlant que volem superar els 20.000 habitants. Clar, però en quin tipus de gent superarem els 20.000 habitants? Perquè aquí el mateix està passant a Barcelona, que els joves han de marxar de Barcelona i anar-se'n a l'àrea metropolitana, i està venint molt turisme i molta gent amb gran poder adquisitiu del nord d'Europa a substituir aquesta gent. I clar, aquí a Torredembarra, en menor mesura, acabarà passant el mateix. Clar, el que estem dient és molt senzill. Som conscients que el tema de l'habitatge és una qüestió que no afecta només a Torredembarra i que les solucions no vindran de Torredembarra. És una cosa molt més estructural i que parteix de la base, des del nostre punt de vista, que l'habitatge s'ha d'entendre com un dret i no com un negoci. Clar, si no partim d'aquesta base, les possibles solucions que fem seran molt divergents i mai acabaran solucionant el problema, perquè per moltes polítiques públiques que facin els governs no acaben, i s'està demostrant que no acaben solucionant el problema, perquè no parteixen, no fan un diagnosi des del nostre punt de vista correcte de com està el problema. I diem, aquí a Torredembarra hi ha diferents mesures que es poden dur a terme per intentar minimitzar el tema aquest. N'hem dit moltíssimes, des de la creació d'una plaça de tècnic i d'inspector d'habitatge per veure quants habitatges buits, quants habitatges en ruïnes hi ha aquí a Torredembarra per, no sé, si cal expropiar-los i generar un parc d'habitatge inexistent ara mateix aquí a Torredembarra. Començar a carregar amb més intensitat a l'IBI aquells bancs o grans tenidors que tinguin habitatges buits aquí al municipi. Tot això per intentar mobilitzar l'habitatge buit cap a un parc públic d'habitatge, regular molt més els pisos turístics o inclús dir que ja n'hi ha prou de pisos turístics perquè tenim una emergència habitacional greu a Torredembarra i a la vegada tenim un auge de pisos turístics. Bé, moltes mesures, algunes, òbviament, són inassumibles pel govern, d'altres són inassumibles perquè les nostres propostes són incompatibles amb el sistema capitalista que diguem, però sí que n'hi ha algunes i és el que volem intentar propiciar, que aquelles qüestions amb les que sí que estem d'acord, intentar aplicar-les. I hem parlat més un cop amb la senyora Marga, la regidora de Serveis Socials. Marga Rovira, sí. Exacte, i tenim molts punts d'acord. El tema és aviam com ho apliquem i partim de la base que el tema no el solucionem des de Torredembarra. És una cosa que és molt més estructural, però la idea que nosaltres volem deixar molt clara és que l'habitatge és un dret. És un dret i sí que és cert que el dret a la propietat també és un dret, però un dret no té per què solapar un altre. És a dir, que tots els drets s'han de ponderar amb els altres i cap dret és absolut, cap dret és il·limitat. És a dir, el dret a la propietat no es pot imposar per sobre de tot i a costa de tot. I això mateix també ho diu la Constitució, que sempre hi ha d'haver l'interès social. El dret a l'habitatge digne, sí. Clar, tu no pots privar el dret a l'habitatge amb el nom de la propietat, que és el que està passant aquí mateix. Però bé, aquí sí que hi ha moltes visions que s'hi posen i hi ha molts interessos a tocar i alguns no estan disposats a tocar-los. Legítim, però fins que no els toquem, aquest problema malauradament no el solucionarem. I lligat amb aquí hi ha el model turístic de Torredembarra, que com veieu actualment el model turístic? Clar, en el teu cas vas entrar el 2015 com a regidor, han passat 10 anys. A nivell turístic, Torredembarra ha millorat, ha empitjorat, està igual? Crec que està igual i crec que està bé com està ara mateix per no arribar a escenaris que no desitgem, com és Salou, com és Lloret, com és Platja d'Aro, etc. Crec que el turisme que tenim aquí a Torredembarra és un turisme molt familiar, és un turisme molt intern del país, de l'estat, que diguem, i és un turisme bastant sostenible. Ara, creiem que això s'ha de perpetuar tal com està. El que no creiem i que no considerem és que any rere any, govern rere govern,
es destinin tants recursos en la promoció d'aquest turisme. Perquè nosaltres partim de la base que el turisme d'aquí a Torredembarra, la gran majoria, són, que tampoc és ben bé turisme, perquè són moltes segones residències, és gent que ve aquí cada estiu o cada cap de setmana. Per tant, per molts diners que invertim, no sé fins a quin punt atraurem encara més turisme, perquè no tenim hotels, sí que tenim molts pisos turístics, però... Tenim càmpings i tenim pisos turístics. Exacte. Crec que a Torredembarra hi ha moltes altres problemàtiques i necessitats per invertir, per posar diners, que no pas per atreure el turisme. Però, bueno, això... Torredembarra és un municipi turístic, diuen sempre, i que diuen que han d'invertir, però nosaltres considerem que hi ha altres necessitats. I parlant d'inversions, si ara digués tres inversions que hauria de fer Torredembarra, en el cas que governéssiu, que prioritzaríeu, quines serien? Tres inversions? Tres línies en les quals invertir diners que actualment no s'estiguin invertint, o se n'inverteixin molt pocs. Clar, que no s'estiguin invertint potser és una mica... O que es destini molt poc. Sí, igual seria una mica injust per part de dir-ho de cara al govern. Crec que a la via pública s'està invertint diners, però crec que s'haurien d'invertir molts més diners per fer els carrers molt més accessibles per tot tipus de persones. Hi ha carrers que literalment, si vas amb una cadira de rodes o vas amb un cotxet, no hi pots circular, i des d'aquest punt de vista agraïm que es vulgui remodelar el carrer Filadors perquè és un problema greu i és una artèria principal de Torredembarra. Una altra qüestió en la que sí que s'hauria de posar molta inversió és en el tema dels serveis públics. Considero que s'hauria de fer una aposta decidida en quin model de gestió volem, i nosaltres diem que l'aigua, la neteja viària, el transport urbà i la brossa han de ser gestionats de forma directa per l'Ajuntament. Clar, això suposa a curt termini un cost important per l'Ajuntament, que mai hem negat nosaltres, però considerem que ha arribat al punt que Torredembarra no ha de mirar tant a curt termini, sinó que ha de mirar potser més a mig i llarg termini. Per tant, considerem que igual s'hauria d'invertir en capgirar aquest model de gestió privada, que a cap i a la fi estem pagant més per un servei perquè ve una empresa estrangera a lucrar-se. Ara, amb el servei de la brossa, l'empresa que vindrà a gestionar el servei, tot indica que és una empresa nord-americana. Em diràs tu, tant que parlem del petit comerç i de la proximitat, tot això, que vingui una empresa estrangera a fer negoci amb un servei que la pròpia administració podria absorbir si s'hi posen els esforços i els recursos. I, finalment, amb despesa social crec que també és una mancança que té aquest Ajuntament. Hem vist que el pressupost que tenim vigent pel 2025 hi ha només 80.000 euros per la regidoria d'Acció Social. Considerem que això no és fer una lectura correcta de la realitat. Sí que ens diuen que molts diners ho gestiona a través del Consell Comarcal, etcètera, sí, però és que el Consell Comarcal torna a externalitzar serveis a empreses privades per fer-ho. Això ens genera encara molts més diners ens costa, com el tema del servei d'atenció domiciliària, el SAT o el SIAT, que són serveis que es presta al Consell Comarcal, però el Consell Comarcal a la vegada externalitza amb una empresa externa perquè et faci el servei. Ostres, invertim una mica, posem recursos, posem el personal, que tenim personal molt qualificat gràcies a tenir-lo, i posem-lo a treballar en aquestes qüestions. Fem-ho des de la pròpia administració. Garantim un millor servei per l'usuari, que és al final que ha de rebre aquest servei. Són coses que bé, totes les hem parlat amb tothom i sí, a curt termini ho veuen amb bons ulls, però no s'acaben d'aplicar. I el tema de l'educació, que també aquest inici d'any hi ha hagut, he sigut molt bel·ligerant amb el tema, de la reducció d'una de les línies d'ESO d'aquí de l'Institut Torredembarra. Es parla també de la quarta escola, que aquí tots els grups polítics feu front comú, que l'educació a Torredembarra en un moment això que sí que està baixant la natalitat, però també està havent molta immigració interna, externa, està havent molt de moviment, molta matrícula viva. Com s'ha d'enfocar aquest pilar de l'Estat, del benestar? Nosaltres considerem, i ho diem molt clar, al ple de la setmana, al pròxim ple d'aquest mes es parlarà una moció que han fet sobre aquest assumpte, i nosaltres considerem que en cap cas s'ha de tancar una línia de l'ESO. Si diuen que hi ha una baixa de natalitat, i es pot contrastar amb estudis demogràfics, el que s'hauria de fer en tot cas és baixar ràtios. Baixar ràtios. No pot ser que hi hagin 30 nens i nenes en una classe.
a l'ESO, com a batxillerat n'hi ha 35. O sigui, no pot ser. Des d'aquesta vessant, 30 alumnes, amb aquestes edats ja bastant complicades, diguem-ho d'alguna manera, la càrrega que té un professor és impressionant i el professor es veu incapaç o incapassa d'atendre les diversitats que té en una aula, en un centre. Clar, el que s'ha de fer aquí és garantir drets laborals del personal docent i també garantir un servei adequat als alumnes i a les famílies, reduir les ràtios, que és el que cap govern s'ha atrevit a fer, però a la vegada veiem que només es tanquen línies a l'escola pública. A la concertada no es retalla mai res, però sempre l'administració pública li va adjudicant diners i diners perquè vagin fent. Clar, i aquí a Torredembarra tenim a l'Institut Torredembarra que l'oferta inicial que tenim l'acte de la taula de l'oferta de planificació que es va fer el novembre de l'any passat, que de 4 línies passa a 3. I considerem que això és bastant greu i mereix un debat més enllà del regidor i l'alcalde, que són els dos representants de Torredembarra que van participar a aquesta taula de planificació local, els que van decidir això. I ara ens diuen que això no és definitiu. Bueno, però de moment ja heu acordat això, les preinscripcions han començat ja i l'oferta que doneu a dia d'avui és aquesta, que Torredembarra tindrà una línia menys. Que això es pot revertir, es pot canviar, d'acord, però ara mateix heu acordat tancar una línia. I el que demanem amb la moció és que es replantegi aquesta situació, aquesta qüestió, i que en tot cas es baixin les ràtios, perquè hem parlat amb diferents professors d'aquí a l'Institut Torredembarra, dels dos que hi ha, i estan molt preocupats perquè tampoc tenen informació de res. Això ha sigut a través d'un sindicat d'ensenyament, la CGT, que després d'anar molt darrere del Departament d'Ensenyament i dels serveis territorials, que ha aconseguit les actes d'aquestes reunions. Llavors, estan molt preocupats perquè no hi ha informació, no hi ha transparència i les úniques notícies que els donen és aquesta, que Torredembarra tindrà una línia menys, com també passarà a Valls, a Tarragona o a Salou. Per anar acabant, també fa unes setmanes vam conèixer el PAM, el Pla d'Acció Municipal. Suposo que haureu pogut analitzar aquestes desenes de propostes que hi ha. Quina seria la conclusió des de la CUP? Considerem que era necessari que es fes això, de fet vam demanar-ho bastant que ho fessin, però crec que això s'ha transformat en un mitjà de propaganda del govern també, molt d'autobombo. I una cosa no treu l'altra, considero que un pla de govern s'ha de tenir perquè la gent sàpiga i pugui fiscalitzar bé fins a quin grau estan complint o no estan complint. En aquest sentit, bé. I el que veiem és, i una miqueta ara per escombrar una mica cap a casa, que moltes de les propostes que diuen que faran, que estudiarem, que pensarem, que mirarem si es pot aplicar o no, moltes d'elles són les que venim dient nosaltres des de fa molt de temps. El que dèiem abans, pisos turístics, mirar de replantejar el tema de l'habitatge, mirar el tema de les municipalitzacions dels serveis públics. Són coses que venim dient des de fa molt de temps i que sembla ser que el govern té a sobre la taula. I llavors, des d'aquesta perspectiva, podem estar més o menys contentes, no perquè veiem que el nostre projecte polític pot veure la llum, sinó perquè veiem que el govern, en aquest sentit, va en la direcció correcta. Perquè és que el que diem nosaltres, val que és el nostre projecte polític, és el nostre programa, tot això, però nosaltres, quan ha convingut, ens hem desviat moltíssim del nostre programa polític i hem fet propostes que no les portàvem incloses al programa polític, sinó que eren de la realitat que ens imposava i les hem proposat. I no estem dient res fora de lloc, estem dient coses que jo crec que si tinguéssim els mateixos mitjans que té el PSC o Esquerra o qui sigui, d'arribar a la gent i dir-los, mira, estem proposant això, crec que els resultats electorals i coses anirien d'una altra forma, perquè estem dient coses molt bàsiques, molt senzilles, per res radicals, per res extremistes, i això és una mica, a cap i a la fi, el que el govern està fent amb el Pla d'Acció Municipal, parlar de les coses claus estructurals del municipi.
I tardaran més o tardaran menys, però almenys des del nostre punt de vista, i és una cosa que celebrem, com a CUP celebrem que el govern hagi pres aquesta línia. Veurem si això es reflecteix a la pràctica o no. Doncs moltes gràcies, Toni Sacristán, regidor de la CUP, per aquesta anàlisi d'aquesta... Ja estem arribant a l'equador de mandat. Vull dir, sembla que no, però ja estem allò començant la baixada i veurem. Ens queda un tercer alcalde per provar. Aviam. Raül Garcia. Molta sort per ell. Molt bé, moltes gràcies. A vosaltres.